La creu és el símbol principal del cristianisme i això és així perquè recorda al món l'amor sacrificial de Crist que va expressar la humanitat a través de la passió i la mort. Quan a nosaltres proclamem Crist crucificat, diu Sant Pau, a més, diu l'apòstol, el missatge de la mort de Crist a la creu és una ximpleria per als qui es perden. Però per als qui se salven és poder de Déu. Pau va dirigir aquest missatge als jueus que veuen la creu com una càrrega per als criminals i el patiment com a càstig per als pecadors. Amb tot el seu coneixement no podien entendre com Déu fa servir coses insensates per expressar la seva grandesa. Sant Teodor l'estudita, un dels primers monjos de l'Església Oriental, Constantinoble, actualment Istanbul. Ve un rastre de la creu en els seguents esdeveniments bíblics de l'Antic Testament. Primer, a la fusta on Abraham va col·locar el seu fill Isaac. Segon, sobre la fusta de l'arca on es van salvar Noé, la seva família i totes les espècies animals. A més, veu el presagi de la creu a la vara de fusta de Moisès, que va transformar l'aigua en sang. Va devorar les serps falses del mag i va dividir el mar vermell i per la salvació dels israelites. Novament, veu una al·lusió a la creu a la vara d'Aaron, que va florir en un sol dia i va mostrar que ell era el veritable sacerdot. La creu té un missatge per a tots els creents d'avui, ja que dona significat a les proves i els problemes del món per ser un símbol d'amor i de victòria. Les proves són un camí inevitable cap a l'èxit de la salvació i la victòria. Jesús va emfatitzar aquest fet clarament als seus seguidors quan diu: si algú vol venir a mi, cal oblidar-se de si mateix, portar la seva creu i seguir-me. Els primers pares de l'Església interpreten els 4 punts cardinals de la creu com a símbols de l'amor de Crist. Segons ells, els punts verticals signifiquen l'alçada i la profunditat del seu amor. Els punts horitzontals expressen l'amplada i l'amplitud d'aquest amor. La seva interpretació està estrictament relacionada amb les paraules de Pau que va pregar perquè els efesians tinguessin la força per captar l'amplada, la longitud, l'alçada i la profunditat del seu amor. El missatge de la creu és una paradoxa perquè sembla contradir-se a si mateix. Però la contradicció mateix és trobar una veritat inherent, la mort que dona vida nova. Això mostra com allò que és negatiu es converteix en positiu. Així mateix, el patiment i el dolor poden portar benediccions inimaginables. És en aquest context que podem entendre perquè l'arbre de la mort s'ha convertit en un arbre que dona vida. Al principi un arbre va provocar la caiguda d'Adam, però a la nova dispensació un arbre ha produït la glòria del nou Adam, és a dir, Crist. Això és així perquè per la seva creu ha redimit al món.
Divendres Sant és un dia per fer una pausa i pensar en el significat de la passió i mort de Jesucrist. És també un temps per reflexionar sobre com les ferides sanen amb molt i com la seva mort ofereix una pas de salvació per a tothom. La creu té un lloc d'honor al cristianisme, així com l'encarnació i la resurrecció són fites importants a l'economia de la salvació cristiana. L'esperança de la resurrecció dona sentit a la passió i la mort, que és commemorar el Divendres Sant. Acollim les nostres creus com va fer Jesús pels nostres pecats i els dels altres. Potser hem estat crucificats diverses vegades i traïts pels nostres estimats. Potser hem estat incompresos de la manera més calculada i deliberada per aquells en qui confiàvem i estimem. Potser ens hem vist obligats a agafar la creu per altres diverses vegades. Potser ens hem sentit abandonats en diverses ocasions. La pregunta que ens hauríem de fer el Divendres Sant és: hem acceptat aquestes experiències doloroses amb gràcia d'un Déu amorosos i hem ofert totes aquestes ocasions doloroses com a expiació dels nostres pecats i dels pecats dels nostres éssers estimats. En morir a la creu, Jesús va abraçar el sofriment humà. Així, quan estem angoixats i angoixats, podem recórrer a ell amb confiança. Jesús uneix la seva creu amb la nostra i ens crida a participar dels sofriments dels altres. Això vol dir que hem de portar les càrregues dels altres, tal com Crist ha portat les nostres càrregues. Aquesta és una manera de demostrar que hem acceptat el preciós de Crist. La creu esdevé aleshores un símbol d'esperança que proclama el missatge: no hi ha corona sense creu, cap creu sense corona. Amén.